just ara, aquests dies, avui, demà, demà passat, fa 80 anys, acomiadàvem a les Brigades Internacionals. Estem parlant de que es va produir un fet que mai més s'ha tornat a produir a la història arreu del món, i és que entre 30 i 35.000 joves, molt joves en alguns casos, van decidir deixar les seves cases, les seves famílies, els seus països, i traslladar-se per lluitar a favor de la República al territori espanyol. Cada un va anar i van anar doncs, per molts llocs d'Espanya. Aquí a Catalunya vam tenir milers i milers també de brigadistes internacionals. Aquests joves no van ser ordenats ni manats per ningú. Ho van fer perquè, coneixedors de que Espanya tenia una república legítima, i que havia tingut un cop d'estat per part de l'exèrcit del generalíssimo Franco, de Franco, del dictador, ells van decidir venir a lluitar per aquesta república. De tot el ventall de possibilitats a l'hora d'organitzar una exposició per temporal com és esta, vam triar les brigades perquè creiem que es mereixia un espai propi, i en aquest cas posar l'accent en aquesta participació ebrenca dins de la seva història per pròpia, com a unitat, que bueno, el nostre territori va marcar el final de la seva estada en territori espanyol combatent al costat de l'Exèrcit Popular de la República. I això us permet conèixer una mica més d'aquella part de la nostra història, una part que, a més, a nivell d'Amposta crec que ha estat poc explicada. L'altre dia, per exemple, analitzàvem, no?, el Comebe sovint ha estat molt situat a Ral de Ribera, quan en Amposta, Tortosa, Campredó, l'Aldea, també van haver episodis molt significatius de la Batalla de l'Ebre. Jo crec que el fet d'aquesta exposició també en un dels seus apartats ho explica, aquella maniobra de distracció en la qual van morir més de mil persones, un dels episodis més sagnants de la Guerra Civil, i que s'ha explicat poc. Fent memòria, perquè lamentablement s'ha fet molt poca s'ha fet, però poca, durant tots aquests anys. En la dictadura gens, i en la democràcia no hem fet suficient. I per tant, quan no recordem el nostre passat, un passat que no volem que es torni a repetir, si no el recordem, si no parlem del que va passar, és molt difícil que aprenguem, diguéssim, dels errors que es van cometre. Jo crec que tot això acabarà ajudant a que els joves i les joves coneguin ben bé aquesta realitat, no només de la Batalla de l'Ebre, sinó de la pròpia Guerra Civil, que sovint s'oblida o se'ls pot arribar a escapar de que allò va ser un cop d'estat. No va ser un vindre a salvar ningú, sinó que se va aixecar un dictador i va atacar un règim legítimament escollit. I per tant, jo crec que allò s'ha d'explicar, perquè va morir molta gent defensant aquell govern legítim, i jo crec que podríem estar trobant paral·lelismes en el dia d'avui.